Us explico bàsicament, bueno, molt ràpid, no? Silicon Valley on està, eh? Tots ho sabem, la costa est americana, és aquesta petita zona que a mi m'agrada sempre explicar. Jo que sóc de Vic, i vosaltres que sou de Mataró, segurament us podeu sentir identificats, perquè el Silicon Valley, per mi és com la plana de Vic, eh? Tot això de que és un entorn supermodern, jo me l'imaginava d'entrada un entorn supermodern, m'imaginava una vall, no? Silicon Valley, i dic, hòstia, deu ser una vall. Ens han enganyat a tots, no? El Silicon Valley, això és el Pacífic, això és San Francisco, Golden Gate, és una petita zona d'uns 12 poblets al voltant de Palo Alto de 40, 50, 60 mil habitants, amb un entorn molt natural. Per tant, ja aparentment s'assembla molt a l'entorn que tenim aquí, fins i tot del clima, no? Ara, què té el Silicon Valley? Té aquest ecosistema que he intentat representar aquí i que el repassaré molt ràpid, que fa que tot funcioni i que quan hi ha una crisi es reinventi i superin les crisis amb innovació. I això no ho fan des d'ara, sinó que ho fan des de fa 70 anys. Per tant, alguna cosa deuen fer bé allà, perquè en determinats sectors, ara mateix en el sector tecnològic, en la biotecnologia i en les energies renovables, doncs tot vagi molt bé. O en qualsevol cosa que sigui innovació, no? Quines són les claus? Bueno, molt ràpid, no? El sistema educatiu, sens dubte, això és la Universitat de Stanford, segurament aquí a l'Ixasso es ficaria Berkeley, però són universitats molt potents d'allà, una privada, l'altra pública, però d'allà neix tot, d'allà neix tot. No repassaré ara el model de finançament de les universitats, ja ho vàrem fer amb l'última vegada, però és jo crec que és algo que hauríem d'importar. I en qualsevol cas, el que fa molt bé Stanford és que promou o incentiva molt l'emprenedoria. Cosa, que no està bé que ho digui aquí ara, però que aquesta universitat també fa. Jo, els que esteu al màster d'emprenedoria, doncs ja ho sabeu, no? S'intenta també que l'educació o la formació que es doni aquí serveixi per intentar muntar la teva empresa, no? Allà ho fa tothom. Allà, com a primera opció, tots els estudiants intenten muntar la seva pròpia empresa, sigui del sector que sigui, perquè saben que és una aposta guanyadora, perquè si els hi va bé, podran treballar en el que els agrada, i si els hi va malament, hauran après tant d'aquesta aventura d'emprenedoria, hauran après de coses que segurament pel seu perfil no sabien, no? Com de finances, de màrqueting, has d'aprendre de tot sent emprenedor, no? I això és un gran bagatge de coneixement que llavors pots aplicar. Definitiva, allò funciona perquè hi ha un sistema universitari molt potent, hi ha una gran concentració de talent que ve de tot el món, i més de la meitat de la gent és de fora, hi ha una qualitat de vida molt bona, pues, platges de Santa Cruz, la zona de vins de Napa Valley, la ciutat de San Francisco, que té una agenda cultural molt bona, etc. Hi ha molts inversors, aquest és el carrer colindant amb la universitat, inversors que inverteixen en projectes de risc de gent jove especialment, molts events de networking, com el que tindrem ara d'aquí una estona, empreses molt potents, és curiós perquè en aquests petits pobles hi ha les empreses més innovadores del món, Google, Apple, Cisco, Intel, IDEO, eBay, Facebook, totes les que us podeu imaginar, estan en aquests petits poblets. I això és una cosa que impacta bastant, veure els campus d'aquestes empreses de referència en aquest entorn. I hi ha una gran cultura emprenedora. Tothom vol ser emprenedor, la gent s'arrisca a ser emprenedor i, per exemple, doncs, no sé, els fundadors de Google o altres emprenedors d'èxit són grans referents per la societat, no? És un ecosistema que l'he dibuixat així amb aquest puzzle perquè funciona molt bé. Roda molt bé amb la peça central de la universitat i funciona molt bé. A mi sempre m'agrada comparar-ho amb l'ecosistema català, no? Que d'entrada jo us he ficat al mig també una cosa molt bona que tenim aquí, que és la universitat. O sigui, no anem malament d'universitats, eh? I tenim un sistema educatiu que, bueno, que està bastant bé. Tenim, sens dubte, molt de talent, molt de talent. Ens ho hem de creure, això, eh? Si no ens ho creiem nosaltres, no s'ho creurà ningú. Però tenim gent molt bona en tots els sectors. Una qualitat de vida extraordinària, res a envejar al Silicon Valley. També tenim gent amb diners, tenim gent amb diners. Una altra cosa és que segurament fins ara els diners, com que s'han invertit en el sector immobiliari o en la borsa o el banc donava molts rèdits, doncs aquests diners no es destinaven a emprenedors. Però ara jo sempre penso, sempre dic que és un bon moment perquè gent amb diners, que hi ha molta gent amb diners en aquest país, comenci a poc a invertir amb joves emprenedors com vosaltres o amb idees de negoci. No? Això ho hem d'aconseguir, no és fàcil, però s'ha d'aconseguir. En qualsevol cas, jo últimament estic parlant amb molts inversors i em diuen que actualment hi ha més diners que bons projectes. O sigui, igual no sé, és per pensar-hi. No? O sigui, i a més jo sóc dels que pensa que si algú té un bon projecte, té bones idees i lluita molt per les seves idees, acabarà trobant inversió.
També tenim events de networking interessants, no? I tenim el Mobile Congress, tenim el BIT Barcelona, tenim un munt de coses que es fan també aquí, per exemple, al Tecnocampus, i empreses, determinades empreses també de referència, potser no tan innovadores com Google, però també tenim empreses bones. Per tant, jo sempre dic, ostres, ens falta una peça en el puzzle. A mi sempre em diuen, què t'emportaries del Silicon Valley cap aquí? Si t'haguessis de portar una cosa, què t'emportaries? No? Jo sempre dic que és la cultura emprenedora. O sigui, que per mi, a més, té dos pols, que l'he pintat així amb un signe menys i un signe més, que un és cultura del fracàs, o sigui, aquí ningú s'arrisca, o ningú s'arrisca, la gent no s'arrisca suficientment, perquè ens fa molta por fracassar. A mi em feia molta por fracassar quan vaig muntar la meva primera empresa i la segona i la tercera. I sempre pensava, tenia una sombra darrere que em deia, ostres, i si em va malament, què passarà? No? En canvi, ara veig que allà la gent pensa, i si em va bé, què passarà? No? Pensen més en les possibilitats d'èxit que no de fracàs. I si fracasses, no passa res. Què passa si fracasses? Res. O sigui, tornes a començar o dediques una altra cosa. No? Però no s'ha d'entendre el fracàs com algo dolent, sinó com un motor d'aprenentatge. I la part positiva, que jo també sempre m'agrada explicar-la, és que ens falta cultura de l'èxit. No som suficientment ambiciosos. No ho som perquè aquí està mal vist l'èxit. I de seguida que surt algú que té èxit o que fa diners o que dona molts llocs de treball, ja diem, ja canviem d'empresari, d'emprenedor a empresari. Ja no és emprenedor, aquest ja és empresari. I l'empresari acaba sent, no?, el dolent de la pel·lícula, el que fa el pelotazo i tal. No són tots, evidentment, i segurament també n'hi ha que ho fan i que no són exemplars, però jo crec que hem de dignificar la figura de l'emprenedor. No? En qualsevol cas, és un tema a treballar, que per mi s'ha de treballar des de la universitat, aquesta ho està fent i d'altres ho haurien de fer, i fins i tot des d'edats més tempranes, o sigui, a les escoles s'hauria d'ensenyar més als nens a comunicar millor, a liderar, etc. I també està en mans de tots, no només està en mans de la universitat. Jo sempre dic que tenir cultura emprenedora, que tots ens arrisquem més, que tots tinguem més ambició, està en mans de tots. I tots i cada un de nosaltres podem posar el nostre petit gra de sorra a emprendre, a arriscar-nos més, o, si no vols emprendre i no vols arriscar, com a mínim ajudar al que ho està fent. O no posar-li obstacles, que aquí també és molt habitual. No? Però entre tots podem generar ganes de tirar endavant. En definitiva, jo també m'agrada molt aconsellar als que ja esteu emprenent, que aquí hi ha molts, i els que us esteu pensant, també crec que s'hauria d'intentar d'alguna manera importar tres característiques que tenen els emprenedors del Silicon Valley, no? Que són ganes d'arriscar-se, ja ho he dit abans, però és molt important, arriscar-se molt més amb el que fas, facis el que facis, sense por al fracàs, passar-s'ho bé, això també ens costa molt, i ja ho he dit al començament, però és que t'has d'apassionar amb el que fas, i si no t'agrada el que fas, deixa-ho, dedica't a una altra cosa. Però si vols dedicar l'energia que necessita el teu projecte, t'ha d'apassionar i és molt important que ens diverteixi. Has de fer aquesta reflexió. I l'última, d'alguna manera o altra, hem d'intentar tenir actitud mental positiva. Jo no sé com s'ha de fer, però hem de sortir d'aquesta espiral negativa, de pessimisme, on estem ficats. Que està en crisi, fins i tot el que no està en crisi. I jo sempre comento que quan vaig arribar als Estats Units fa 3 anys, també hi havia molta crisi. I em vaig trobar amb gent que havia perdut la feina, i allà perdre la feina és molt pitjor que aquí, perquè no tens atur, que les estava passant magres, etc. Però jo crec que ningú m'ha parlat de crisis en 3 anys. I he conegut gent que les ha passat molt canutes. Però la gent posa tota la seva energia en les oportunitats. I el consell que jo us dono és, evidentment que tenim una situació complicada, evidentment que no és fàcil, tenim moltes notícies adverses, però o et deixes endur per l'espiral aquesta, o dius, escolta'm, què tinc al meu voltant, quines són les oportunitats que tinc al meu voltant, per tirar endavant, que són moltes. No? Jo, per exemple, posava l'exemple a TV3, la mateixa marca Barcelona, que fins i tot per gent de Mataró és un gran actiu, com ho és per mi sent de Vic. O sigui, tenim una de les coses potents que té aquest país, és una marca que es diu Barcelona, que és una ciutat que està aquí al costat, i que a vegades no sabem apreciar el bo que és això de cara a emprendre qualsevol cosa o sortir al món. No? Jo sempre dic que els arbres no ens deixen veure el bosc, no? No ens deixen veure que tenim una ciutat fantàstica, amb una marca de les més reconegudes i a més amb actius molt importants com l'arquitectònic, la cuina, el Barça, que també és una gran marca, és que també és un tema molt interessant, o fins i tot ara, per tots els que us dediqueu, que n'hi ha molts aquí, al sector de la telefonia mòbil, tenir el Mobile World Congress i tenir aquí al costat la capital mundial de la telefonia és quelcom que hauríem d'aprofitar. En qualsevol cas, tenim moltes oportunitats, moltíssimes oportunitats en molts sectors, en el turisme, en l'alimentació, en la telefonia mòbil, etc. I un el que ha de fer és aprofitar-les i també, jo intentant sempre comparar coses que fan, crec, millor al Silicon Valley que aquí, que per cert, jo no vull dir ara que tot allò sigui perfecte,
estic intentant quedar-me amb les coses bones, perquè de dolentes en tenen moltes, no? Però una cosa que tenen molt bo també allà és que cooperen molt més, no? O sigui, que la gent suma esforços, i jo crec que aquí també hauríem de fer-ho més. I jo sempre aconsello als emprenedors que a vegades volen començar un projecte i diuen, ostres, és que... mira, posem un cas molt concret, el Pol, no? Que és el company vostre de classe. Ell em deia ahir mateix, em deia, tinc una molt bona idea de negoci, i és una molt bona idea de negoci, però és que clar, jo no sé suficientment de tecnologia de programació. Dic, bueno, doncs és que el que has de fer tu és trobar algú molt bo en tecnologia i programació que vulgui emprendre amb tu, que coopera amb tu. O sigui, emprendre no vol dir emprendre sol, podem emprendre cooperant amb més gent. I és un, aquí tenim un dèficit, la cultura catalana. Hem d'aprendre a sumar més esforços, hem d'aprendre inclús a parlar amb els competidors, perquè és l'única manera de fer alguna cosa potent. No? Jo sempre poso l'exemple de que si som capaços d'aixecar castells impossibles, doncs per què no també fem el mateix a nivell empresarial i intentem coses realment difícils d'aconseguir. En definitiva, que s'ha de veure el vas mig ple, m'encanta tenir els objectes vistos des de dalt, perquè el vas sempre es veu ple des de dalt, i sempre faig la conya aquesta de que, com que jo sóc tècnic, doncs els tècnics sempre veiem el vas ple, no? Meitat d'aigua, meitat d'aire, és només una conya, però s'ha de ser optimista, perquè tenim per davant un futur molt, molt, molt ple d'oportunitats, no? I fins i tot ja no sols amb el que tenim a les nostres mans, sinó en cap on va el món, perquè tota la tecnologia que està arribant, que molta gent s'espanta i ens fa por, jo crec que genera moltes oportunitats. Només un exemple, l'estàvem comentant abans amb els companys, per tots aquells que esteu en el sector d'internet o en el sector de la telefonia mòbil o que esteu pensant en desenvolupar algun servei relacionat amb l'e-commerce, etc., us arriben veus de dir és que ja està tot fet, ja està tot saturat, ja no es poden fer més apps per mòbil perquè ja hi ha no sé quantes mils, internet ja està tot inventat i o ja hi ha els americans que ho fan més bé. Una dada només, actualment hi ha una quarta part de la població connectada a internet, de la població mundial. En aquesta mateixa dècada, la que estem ara, hi hauran tres quartes parts de la població connectades a internet. Gran part d'ella gràcies a la telefonia mòbil. Això vol dir 3.000 milions més de persones connectades a internet en telefonia mòbil, la majoria d'elles. O sigui, imagineu-vos la d'oportunitats que hi ha aquí, de nous sectors, de noves cultures, de nous països que no tenien accés, i hi ha tant de camí a córrer aquí que tu pots pensar, oh, és que internet em fa por, no? I queixar-te, de que, oh, és que hi haurà molta gent connectada, o pots dir, ostres, tu, aviam, què puc fer jo en aquest sector. I us explico aquest sector perquè és un sector amb molts pocs recursos, i amb talent, que això en teniu, es poden fer grans coses. No? En qualsevol cas, tenim un futur apassionant per davant. Aviam, porto mitja hora ja. Canviem de presentació o em deixeu parlar 5 minuts de felicitat? Sí? Bueno, a mi m'agrada parlar de felicitat. És un tema, el tinc aquí, molt ràpid. Estic desenvolupant una teoria de que emprendre, és que us vull donar un bon argument per emprendre, més enllà de que hi ha oportunitats de negoci, de que s'ha de tenir el seu bon lloc de feina. No? Però jo crec que la felicitat ens ha de preocupar, bueno, això tot, ja s'han fet molts estudis i que demostren que la gent no sigui feliç provocarà molt gasto en malalties mentals que tindrem en el futur, etc. Però jo crec que és un tema que ens ha de preocupar. I jo crec que emprendre quelcom a la vida, ja sigui un projecte empresarial, ja sigui una aventura personal, perquè emprendre no només és anar al notari i firmar una escritura, és tirar endavant el teu somni i arriscar-te en ell. No? Però emprendre és una bona manera de ser feliç. Si mirem el que diuen els experts de què és el que ens fa feliços, tothom coincideix que és tenir noves experiències, fer coses que tinguin sentit, apreciar el que tens, fer més amics, diversió, etc. I, ostres, la reflexió que faig jo és que emprendre va d'això. Emprendre són noves aventures, acabes fent més amics, vas apreciant el que vas obtenint. Quan un client et paga una factura o quan un producte surt al mercat, allò és l'hòstia, és la bomba, perdó, i t'ho pots passar molt bé. No? Per tant, jo crec que és un bon argument també emprendre, tirar endavant un projecte per ser tots més feliços. No? I també tothom coincideix en que quan més feliços som a la vida, en qualsevol tasca, és quan fem alguna que ens apassiona i que estem concentrats en aquella cosa. No? Portat a l'extrem, el que més feliç fa quasi bé tothom és fer l'amor, no? Que és que estàs concentrat en una cosa i li poses molt de passió, se suposa. Doncs emprendre va molt d'això, Emprendre va dir tenir un projecte, estar focus en un projecte que t'apassiona i això t'acabarà fent feliç. No? Bueno, llavors també jo sempre intento comparar com entenen la felicitat molts emprenedors del Silicon Valley, no? Que per fer-ho ràpid és... Ells diuen, si tu vols ser feliç a la vida, si realment vols gaudir de la felicitat, has de tenir somnis, evidentment, has d'arriscar-te i fer una sèrie de passos gairebé científics per convertir aquests somnis en realitat,
I això vol dir treballar, vol dir superar els obstacles, vol dir, bueno, és el que és la part científica del projecte d'emprendre, no? I amb això acabaràs tenint èxit, no? Que el represento quin diners, però èxit, cadascú pot entendre l'èxit com vol, no? Però acabaràs tenint quelcom que fins aquí encara no ets feliç. Això és la idea que m'agradaria transmetre. Molta gent aquí es pensa que ser feliç o tenir èxit és guanyar molts diners, tenir molts empleats, tenir moltes oficines, tenir reconeixement social, etc. No, o sigui, per fer feliç hi ha una part que té molt més a veure amb l'art, molt més amb la part artística, que és saber contribuir, saber retornar a la societat. No? I això és el que realment et fa feliç, no només a tu, sinó que pots fer feliç a molta més gent. No? I emprendre va d'això. Va d'intentar aconseguir determinats èxits, intentar retornar a la societat en forma de mentoring, en forma de filantropia, el que sigui, i a més és un cicle que no té fi. Per tant, el que s'ha de fer és no pensar que la felicitat estarà en un futur, que és el que somio, sinó intentar portar la felicitat en el present. No? I bueno, llavors, si voleu, també hi ha moltes tècniques que podem fer cada dia, petites coses que ens poden permetre tots ser més feliços, emprenent o fent el que fem. No? I llavors també ja deixem acabar dient que a part d'això, els moments de felicitat o quan sou feliços s'han de compartir. I ara aquí vaig a fer publicitat de Supertramps, que és un dels projectes que porto, que bàsicament tracta de que si tu ets feliç, sigui el moment que sigui, no ho seràs suficientment o no seràs prou fins que ho comparteixis amb algú. Per tant, la felicitat s'ha de compartir. No? Qualsevol cas, per acabar ja amb això, i així ja deixar aquest bloc, m'agradaria acabar amb una cita de l'Eduard Ponset, d'aquest fantàstic llibre que és Excuses per no pensar, que ell diu que la felicitat és l'absència de por. Per tant, té molt a veure amb això d'arriscar-nos, de fer el primer pas, etc. No? I tal com vaig fer l'altre dia a la tele, m'agradaria acabar amb un vídeo molt curt, que és un anunci, que a més totes surten noies, perquè si els nois ja ens arrisquem poc, les noies encara menys. Això està demostrat, hi ha moltes menys dones emprenedores. No? I segurament el principal motiu és perquè no fem el primer pas. A vegades és aquest primer pas. Ens costa molt, ens fa por. I us deixo aquest vídeo per veure si ens motivem més tots a arriscar-nos més. O perdre la por. Però a mi em sembla que és un bon exemple per arriscar-nos i simplement acabo amb aquesta famosa frase que el Pau García Milà ha fet servir en el seu llibre, que tot està per fer i és veritat, hi ha un munt d'oportunitats i tal com diu el Miquel Martí Pol, tot és possible, això també ho diu molt el Pep Guardiola, per mi un dels grans emprenedors que tenim en aquest país, tot i que no ha firmat segurament mai una escritura d'empresa, però també ha tingut somnis que ha portat en realitat. I amb això acabem aquest primer bloc. Canviem de presentació i fem pujar l'Hugo. No. Molt bé. Doncs vinga, expliquem Imagine molt ràpidament. Com veieu, sempre ens agrada ficar pòssits i coses sobre de les taules. Seguirem la mateixa línia. I bueno, per acabar d'introduir a l'Hugo, nosaltres a Imagine, totes les persones involucrades, tant els que venen com a dreamers, tant els que venen com a col·laboradors, partners, mentors, etc. I fins i tot, si qualsevol de vosaltres fa una pregunta, els hi farem també nosaltres una pregunta. I és, què volíeu ser de petits? Quan éreu petits, què volíeu ser de grans? No? Quin és el somni que de petits teníeu? En el cas de l'Hugo, jo avui li he demanat... Què m'has dit, això? Guardaparques de parques nacionals.
Val, he fet aquí un dibuix per intentar simular el que volia ser Lugo. Jo en el meu cas us he dit que volia ser inventor. I en qualsevol cas, aneu-vos-ho pensant, perquè si algú fa una pregunta, que espero que en faci molts, el primer que us demanarem és què volíeu ser quan éreu petits. No? Llavors, pots... Bé, en qualsevol cas, anem a parlar d'Imagine, molt ràpidament, us expliquem aquesta iniciativa. Això és una iniciativa que vam arrencar un grup d'emprenedors l'any passat, i és una iniciativa, vull dir, d'entrada molt clar, sense ànim de lucre, i que està oberta. Per tant, qualsevol que tingui ganes de portar alguna cosa, ganes de, no sé, de suggerir, de criticar, de sumar-se a la història, és un projecte completament obert que vam fer l'any passat, va anar molt bé i ara hi tornem. No? Hago una pequeña presentació de lo que és, del programa. Bàsicament és un programa que té dos objectius. Un és generar idees que canvien el món. Ens diuen que som molt hippies, però nosaltres no ens ho creiem. I com us deia al començament, canviar el món potser és fer un primer pas o fer un gran pas. Però pensem que la creativitat que tenim en aquest país pot realment solventar molts dels problemes que hi ha al nostre voltant. No? I el segon objectiu és canviar la vida de les persones que participen en el programa. Que són els dos objectius que tenim. Com ho fem, això? Seleccionem un cop l'any 12 persones completament diferents, que els hem representat amb aquests clics de FaMòbil, i vull insistir en el tema de diferents. El que vam experimentar l'any passat vam escollir des d'una noia de 17 anys fins a un emprenedor de 46 amb 5 fills, i des d'un periodista fins a un enginyer industrial. No? I hi havia gent de Bilbao, Barcelona, Madrid, l'any passat, que quan jo es vaig ficar tots junts, dic que això no pot acabar bé de cap manera. No? Però realment la diversitat, en edats, en backgrounds, tot, va ser el que va ser que això funcionés molt bé. I aquest any estem fent el mateix. Estem ja en el procés final de seleccionar a 12 participants. Un d'ells, aquest any, no? Ve del màster d'emprenedoria. De fet, ja li hem posat aquí el logo del Tecnocampus amb un d'ells. No sé per què hem escollit el Pizzero, això no és aleatori. Però bé, en qualsevol cas, estem en aquest procés de seleccionar. A finals de mes s'acaben de seleccionar els 12 participants. I com funciona aquest programa? Agafem i ens anem tot el mes de juliol a un centre de creativitat a San Francisco, no? En aquell entorn del que us he parlat abans, i és un mes de trabajo duro. Tenemos que decir esto porque hay molta gent que es pensa que allà es va de vacances. No. O sigui, us puc assegurar que l'any passat ho van fer-ho per primera vegada i els hi han donat mig diumenge lliure amb tot el mes als participants. I van treballar moltíssim, no? I a més vam tenir 42 col·laboradors de diferents procedències, van visitar totes aquestes empreses, no només Google, Facebook i demés, sinó petites startups a molta gent, i va ser un mes de treball molt intens en 4 projectes reals. O sigui, es va treballar per 4 empreses reals de diferents entorns. Per exemple, l'any passat, doncs, un dels projectes treballava per BMW desenvolupant noves idees en el camp de la mobilitat, no? En definitiva, és un mes de treball i amb un objectiu molt important, que és presentar aquestes idees en un event final que es fa. Aquest any es fa el 25 de juliol, apunteu-vos a les agendes, perquè segurament serà, bueno, hi haurà bastanta presència mediàtica, crec jo, aquest any, perquè ens farà el seguiment a la televisió i demés, però a finals de juliol es presenten les idees davant de 300 inversors del Silicon Valley, o sigui, davant de gent que té no només la capacitat, sinó la voluntat d'invertir en idees disruptives. I és una gran oportunitat per presentar aquestes idees en aquell entorn. No? I bueno, ara, per entrar més al detall, us explico com va anar l'any passat molt ràpidament. Vam començar amb un event a Barcelona amb l'alcalde el 17 de juny l'any passat, aquest any ho farem el 15 de juny. Llavors ens vam anar tot un cap de setmana a Cadaqués, que jo he introduït molt a Lugo i l'heu sentit amb el seu accent argentí, però no ha dit res de Cadaqués i vull que ens digui alguna cosa de Cadaqués, perquè ella està vivint a Cadaqués i vull que ens expliqui per què anirem a Cadaqués un cap de setmana amb la gent d'Imagine. L'any passat ens va ser clau això, Com us deia abans, venia gent molt diferent i trobar-se durant de cop en aquell entorn
i també vam anar a treballar, vam estar fent moltes activitats a l'aire lliure, vam tenir sessions de creativitat, van venir els experts en cada un dels projectes a donar-nos, diguéssim, com el briefing o dins de l'estat de l'art de la tecnologia, però aquell entorn natural va ser clau perquè la gent es connectés, no? Llavors ja ens anem a San Francisco, aquest any marxarem el 27 de juny, per tant, els finalistes del màster que es vagin bloquejant també aquesta... A partir d'aquí no us figueu res a l'agenda, perquè el que vingui el 27 de juny volarà cap a San Francisco, i bueno, llavors allà hi és un programa, el passaré molt ràpid, si algú està interessat, a la pàgina web s'explica molt bé, però tenim molta gent que ens fa formació específica, tenim masterclasses de gent molt potent d'allà, tenim mentoring, a nosaltres no ens agrada tenir directors, sinó tenir coaches i gent que està dirigint a la gent, i tot això és possible gràcies a doncs, una sèrie d'empreses que sponsoritzen a la gent. No? Hi ha el Banesto, que és el promotor principal, però llavors tenim una sèrie d'universitats, empreses i gent que ens ajuda amb aquesta història. No? I no només això, i evidentment aquí tornem a tenir com a novetat el Tecnocampus, no només això, sinó que també és un programa que, com que està obert, com us deia al començament, hem rebut el suport de moltíssima gent, d'empreses, entitats i sobretot de molta gent a títol personal, que jo no em cansaré mai d'agrair, que se sumen desinteressadament o interessadament, això s'ha de negociar en cada cas, no? Però hi ha molta gent que s'ha sumat al programa i ha fet que això sigui possible. No? Tenim un staff molt reduït, però som gent que ens ho creiem i per això estem en aquesta història. I aquest és això és tal com funciona Imagine. Dius només que l'any passat va ser fantàstic a nivell de la generació de les idees, dos dels projectes ara estan en fase de convertir-se en negoci, però sobretot, si jo, o crec que tots, hem d'estar molt contents de com va anar Imagine, és perquè aquest segon objectiu que us deia, d'intentar canviar la gent, de portar gent d'aquí, que estem en un entorn dolent, un més allà, sacsejar-lo i estar en aquell entorn tan especial, jo crec que el tornar, tots 12, els 12 de la primera edició, tots van tornar amb moltes més ganes d'arriscar-se, cosa que ens falta, com us deia abans, amb moltes més ganes de passar-s'ho bé i apassionar-se la feina, i amb moltes ganes, i amb aquesta actitud mental positiva que us comentava. No? I a més, clar, algú sempre em diu, ostres, només són 12 que t'endús allà, no? Però el que intentem és que aquests 12, a la que tornin, actuïn com a virus i transmetin aquests valors al seu entorn. Per tant, el que vingui d'entrada al màster, el primer que li demanarem és que al tornar intenti transmetre tot el bo, el dolent que us ho quedi per ell, però el bo que ho transmeti en els companys. No? De fet, estem parlant de fer un event aquí al propi campus, amb tot l'estaf i amb tota la gent, quan tornem, al setembre, de buscar la data, no sé quin dia ho farem, però per intentar bueno, transferir tot el coneixement, tota l'experiència i que això serveixi a moltíssima més gent. Aquest any, a més, hi haurà un seguiment de televisió, per tant, això quasi bé serà, no sé si serà una operació en triomfe o no, però serà una cosa que veurà molta gent i, per tant, intentem que transmetem aquests valors. Sí, perdó. Gracias.
Escolta, ara el que realment és que el tema de les oportunitats és que és tan clar. Tenim, no sé per què ens empenyem tant a parlar de la situació tan nefasta que tenim, perquè tenim l'oportunitat d'inclús de decidir què volem ser, de dissenyar quin país volem fins i tot. No? Hi ha moltíssimes oportunitats i espero que tots amb actitud emprenedora les pugueu veure. No? Us poso, només per acabar aquest punt, i quasi bé anirem a entrant a l'últim tram de la presentació, amb aquesta línia de dir què és el que s'enduen o com han tornat els participants, us poso tres fragments de les entrevistes que els hi van fer a tres dels participants que van venir, no? L'any passat. La primera és l'Helena, crec, de Bilbao, que va venir, el segon és el Néstor, de Madrid, que ja era un emprenedor, aquest concretament amb tres fills, més gran, i l'últim l'Aitor, no? Lo mejor de Imagine ha sido, sin duda, participar en un equipo tan distinto de edad, de profesiones, de lugares de España, y conseguir una conexión tan buena desde el primer momento, tantas ganas de trabajar, tanta motivación, tanta creatividad, tantas ganas de, no sé, de que esto funcionara bien, que es que creo que el mejor recuerdo que me llevo. El cas d'Helena, a més, ha estat molt bé perquè només arribar li va sortir una oportunitat de feina a Unilever i ara està emprenent amb dos de les altres participants un projecte d'emprenedoria que estan fent comptes interactius. No? Per tant, està també iniciant el seu projecte. Aquí tenim el Néstor. Bueno, lo mejor de Imagine ha sido que yo he vuelto a soñar. He vuelto a tener sueños y además creo que no voy a volver a dejar de tener sueños. Simplement això. El Néstor ara, a més, que ell venia de l'escola de l'EOI de Madrid, ara l'han promocionat i és professor d'innovació a la mateixa escola. No? I l'últim, l'Aitor. L'Aitor m'agrada posar-lo, perquè aquest noi, clar, vosaltres us podeu imaginar que per moure 12 persones cap allà, pues, ja ho he dit, no? Hi ha unes empreses, unes universitats que sponsoritzen i que fan un gran esforç perquè pugueu venir, que no és fàcil, no? Perquè val bastants diners moure gent i allotjar-les i anar a Stanford i fer tot el que fem allà. No? I aquest és un noi que, a més, m'agrada explicar la història amb molta transparència, no? Que havia de venir sponsoritzat per la Universitat de Mondragón. Ell és d'allà. I havíem arribat un primer acord i al final la universitat no va poder pagar-li la beca com us estan pagant a vosaltres aquí. No? I ostres, el noi es va endur una decepció molt gran i em va venir a veure a mi i em diu, és que, i si em busco jo el meu sponsor pel meu cantó i algú que m'ho financia? I dic, bueno, pues, si ho has de fer, ho fes-ho ràpid, perquè d'aquí un mes hem de donar els noms, no? Ell tenia un mes per fer-ho. Doncs el tio em va trucar al cap d'un mes i em diu, mira, he fet 42 reunions, 42 reunions presentant-se ell a diferents empreses, no? I al final va aconseguir que Orbea, que fa bicicletes, fos el seu sponsor. Que a més han quedat encantats perquè va venir sponsorat per Orbea, vam anar a fer una venda després a Orbea i va donar molta visibilitat, no? Però el sol fet per nosaltres ja era, busquem gent així. No que es pagui el seu sponsor, però gent que, ostres, tu tinguis somnis, en aquest cas l'Aitor, el somni era venir a Imagine, i que lluiti per tirar-los endavant. No? I és aquesta actitud de la que us parlem. No? Us el deixo aquí. Ha canviat en mi? Pues bueno, mi actitud. Yo creo que a partir de ahora volveré con las pilas cargadas y con unas ganas impresionantes. Y si me da el bajón, miraré las fotos y los vídeos y venga, de nuevo para arriba. Molt bé, bueno, doncs són només tres testimonis d'Imagine. Nosaltres a la web tenim molts vídeos, inclús si voleu després en la zona, a la part de preguntes, us deixarem sense música imatges de l'any passat. Només dir-vos per acabar que aquest any, ja us he donat el calendari, si algú està més interessat ho pot saber, però fem aquesta edició que en diem d'Imagine Silicon Valley i també, com us deia al començament, fem una edició que aquesta l'ha dissenyat l'Hugo a Barcelona, que es dirà Post Digital, a l'octubre. I aquí col·laborarem molt també amb el Tecnocampus i farem moltes coses aquí. No sé si quieres comentar algo de esta edición. La pequeña diferencia entre ambas ediciones es que la edición de Barcelona va más focalizada en todo lo que decíamos antes, en el comunicación. Cuando hablamos de industria de la comunicación no hablamos solo de los más media, sino también, por ejemplo, de la industria de la educación, que también forma parte de la industria de la educación y también está aquí, en la medida de nos manejamos en la economía de la escasez y ahora estamos en la economía de la sobreabundancia y eso ha significado enormes cambios.
per insistir en el tema de la marca Barcelona, torno a dir això, molta gent diu, bueno, jo soc de Mataró, bueno, jo també soc de Vic, per exemple, no? Però és una marca que hem d'aprofitar. Quan vas pel món, i el món ja està globalitzat, i l'heu de veure així, la marca Barcelona, llavors ja acabes parlant de que no, però és que jo realment soc de Mataró, o soc de Vic, o soc de no sé com, no? Però la marca Barcelona és alguna cosa que hem d'aprofitar molt, molt potent, no? Bé, aquí acaba la presentació d'Imagine, us ho vull deixar amb aquesta il·lustració dels últims. Si algú està més interessat, hi ha informació aquí a la web. Estem molt il·lusionats amb aquesta edició, l'hem treballat molt, ens queden encara bastants dies, el 15 de juny ho presentarem, el 30 d'aquest mes donarem el nom dels 12 participants i dir-vos només que és un projecte obert un altre cop, que si algú té suggerències, idees, vol aplicar com a Dreamer, doncs encara ho pot fer, no? I està obert. Per tant, hem acabat en temps, puntualíssims, no? Engeguem torn de preguntes i si voleu, si llavors voleu us deixo... Puc deixar unes imatges d'Imagine de l'any passat per darrere, mentrestant, sense so? Molt bé, perfecte, doncs moltes gràcies. Gràcies.